Sí, jo vaig tenir un accident fa 10 anys. Vaig estar a punt de morir. Estava en coma i quan em vaig despertar havia perdut la memòria. Totalment. I el metge em va preguntar: "Es recorda de com es diu?" I jo vaig pensar: James Bond. I ell em va dir que no perquè tenia el meu carnet d'identitat a la mà i ho podia comprovar. Però encara... A veure, encara no et recordes del passat? No, ara recordo qui sóc. Però em vaig passar 2 mesos de vida sense cap record. Cap. I saps què? El més estrany de tot era quan em mirava a mi mateix al mirall. Perquè no era capaç de reconèixer-me. Capito? Em mirava, em veia la cara, els ulls, i per mi era com veure un estrany. Però el que va ser durant aquests 2 mesos, creus que eres tu o eres algú altre? Jo crec que... No n'estic segur, perquè és molt difícil de saber. Però crec que aquell era jo. Amb un altre cos. Vull dir, el meu cos, però com si fos el cos d'un altre, m'entens? Una altra història, una altra identitat, potser una altra personalitat, però era jo. No sé per què, però era jo. Això segur.